groga i festiva. Així s'ha mostrat aquest dissabte a la tarda a la plaça 1 d'octubre, amb motiu d'un acte de reconeixement d'aquella jornada. La trobada, convocada per l'ANC, el CDR i altres entitats independentistes, ha volgut ser un homenatge a tots aquells que van participar en els fets. Qualsevol cosa que va tindre una actuació destacada l'1 d'octubre estarà aquí representat, algun dels seus representants pujarà a l'escenari i dirà unes paraules i es passaran una sèrie de vídeos sobre l'1 d'octubre a Reus. La jornada s'ha iniciat amb una desfilada de cotxes grocs d'època pel centre de Reus i una gincama cultural popular a la tarda. Tot i això, l'acte central ha sigut a les 8 del vespre, amb la participació del politòleg Ramon Cotarelo i diferents implicats en la jornada de l'1 d'octubre. Fa 3 mesos que des de l'Assemblea s'està preparant aquesta jornada i es reconeix que és important anar-ne convocant habitualment. Hem d'anar fent actes, hem de sortir al carrer, el mateix que avui a Barcelona doncs, també hi ha una marxa per la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exilats, doncs avui també nosaltres estem aquí a la plaça 1 d'octubre. Tot i que aquest acte ha sigut paral·lel a la manifestació convocada a Barcelona aquest mateix dissabte, l'Òmnium ha omplert 2 autobusos que han sortit de Reus cap a la capital. La jornada a la plaça 1 d'octubre ha costat prop de 6.000 euros, una xifra que s'intentarà recuperar amb donatius dels participants.